Bueno, el día que conocí a Oriol, en una diada, creo que hace 4 años, yo le di un pin de la bandera andaluza y alguien nos hizo una foto con el pin con Oriol en la mano, ¿no? Unos chicos muy demócratas que hay por aquí por Cataluña, que son los de Dorca Cataluña, hicieron una foto en la cual Oriol me decía: toma, pera, toma unos eurillos y te vas a comprar un megáfono y aprendes independencia, ¿no? Eso se quedó ahí, bueno, una chorrada más, pero cuando me encontré al poco tiempo con Oriol en el Parlamento de Cataluña, le dije: oye, Oriol, me debes 5 euros. Y eso, digo, pues 5 eurillos del megáfono de los chinos que nunca me lo diste. Y ya siempre que lo veo, ahora ya, por desgracia no, siempre le recuerdo que me debe 5 euros. Si ens comprometem, fem-ho bé. Amb accions ben definides. Amb estratègia, amb objectius marcats. No tinguem por de denunciar injustícies, de no cooperar amb l'opressor. I desobeïm les lleis injustes. Tenim el dret a desobeir. I siguem creatius, plantejant alternatives, per no repetir sempre les mateixes accions. Doncs un any més hem vingut aquí a celebrar l'11 de setembre, un acte de reivindicació, com no pot ser d'una altra manera. Nosaltres serem aquí cada any, no farem ni un pas enrere mentre tinguem presos i exiliats, preses i exiliades. És responsabilitat de tota la ciutadania comprometre's, no ens podem permetre el luxe de fer figa, no ens podem permetre el luxe de tenir dubtes mentre tinguem gent represaliada, no només polítics i representants d'entitats cíviques, sinó també cantants, artistes, mestres, moltíssima gent de la ciutadania que es veu avui amb les seves llibertats coartades. Per tant, avui, aquest any, i cada vegada que faci falta, a totes les places de tots els pobles, a totes les convocatòries, i nosaltres des de Sant Vicenç, des de Flix Junqueras, amb tot el municipi, fem costat al nostre veí, al nostre pres polític. En aquest cas, mai el deixarem sol, ni a ell, ni a cap dels que estan representant-nos. Injustícia. Condemno per mantenir les missions. Demanem accions no violentes. Tu ets generes. M'agradaré quan surto construïdors d'estratègia com a molt per totes les interessos aventurers. Si som una candidat. On decideixo qui ho representa en tots els àmbits. El govern. Que ahora un rey que ya no es nuestro soberano nos quiere quitar. Dice que Cataluña está dividida, que hemos roto la sociedad. Pues que les queda bien claro que tienen una ciudadanía que cuando les toquen sus libertades responden como un solo pueblo que ama su libertad. La diada de aquest any, un mensaje de apoyo a los presos polítics, libertad para los presos polítics y decir que Catalunya sois un ejemplo a seguir. Visca terra! Bueno, el moment aquest que vivim és un moment extraordinari, és un moment que hem de moure'ns, hem de mobilitzar-nos. Nosaltres, jo amb els 600, sempre vaig a totes les presons, miro d'estar a Mas Enric, al Malledoners, on més estic és al Puig de les Basses, ja que nosaltres som de Girona i ens queda molt més a prop Puig de les Basses. I allà fem moltes actes, estem molt ficats allà dintre i així. Llavors, bueno, aquest és un segador que significa molt per ja l'himne de Catalunya, no? Els segadors seguem cadenes i se'm va ocorrir doncs, fer una mica un nino que representés un segador, un símbol català, un símbol de lluita, no? I va ser quan vaig fer aquest segador. Llavors el cotxe és un cotxe així una mica emblemàtic, té molt de fer de
vaig escriure un conte, el conte dels 600 independent, que és un conte més aviat de perjudicis. Un conte que explica com un cotxe vingut de Madrid, en tots els seus perjudicis, arriba a Catalunya i es torna independentista. I és una mica això, no? Llavors, bueno, és anar fent coses i anar lluitant. I llibertat presos polítics.